Bon dia a tothom. Els hem convocat per donar-vos a conèixer la resolució que ha fet el Síndic de Greuges davant dels abusos sexuals a infants i adolescents atesos en l'àmbit de l'Església Catòlica. El síndic té com a funció, com és sabut, la garantia del dret de les persones davant de qualsevol vulneració. I en aquest domini estem orientats i obligats, especialment per la Convenció de Nacions Unides sobre els drets de l'infant i de tota la normativa que la mateixa se'n descapdella, per fer front a qualsevol forma de violència, inclòs l'abús sexual, i per recordar el deure de tot poder públic d'adoptar mesures perquè aquesta protecció sigui efectiva. Nosaltres, com és sabut, l'any 2006 vàrem impulsar un protocol d'actuacions en casos d'abusos sexuals i altres maltractaments greus a menors, i allà descrivíem com a maltractament sexual una situació en la qual un infant o adolescent és utilitzat per satisfer els desitjos sexuals d'un adult. I donàvem tota una descripció al respecte. Als informes reiterats del Parlament hem insistit en que els infants tenen dret a ser protegits i que els poders públics tenen obligació d'assegurar el respecte d'aquell dret. Cal recordar l'observació general número 13 de la Convenció dels Drets dels Infants, que posa tot l'accent d'obligació en els poders públics. I cal recordar que es fa menció específica en aquesta observació a la protecció dels infants que es troben en espais atesos per institucions religioses i llocs de culte. S'inclou directament a la mateixa Convenció. És veritat que, malgrat que tenim estudis sobre la prevalença dels abusos a infants en temes sexuals, també és veritat que hi ha una infradetecció del fenomen i que, per tant, hi ha un impacte reduït dels serveis que s'ocupen de protegir els infants davant d'aquest fenomen, del que s'anomena de forma molt clara la invisibilitat del fenomen. És un fenomen que sovint es manté ocult, amb enormes dificultats per ser detectat. De vegades és objecte d'ocultació fins i tot per les mateixes víctimes, ja sigui perquè és quelcom que pertany a l'esfera molt íntima d'una persona, ja sigui per por a l'escàndol, ja sigui per por al rebuig social i familiar. Això ho vàrem denunciar nosaltres explícitament amb un informe extraordinari sobre l'abús sexual infantil de l'any 2016. Per això, quan aquestes darreres setmanes hem vist denúncies de diverses persones que han estat víctimes d'abusos sexuals en el passat, quan eren infants, en institucions i centres de l'Església, coneguts suposadament pels seus superiors, sense que aquests abusos fossin posats en coneixement de les autoritats corresponents ni es fessin actuacions per determinar si hi havia altres afectats, el síndic planteja un conjunt d'accions com les que ara explicaré. Recordant al mateix temps que ja el 2014, en el Comitè de Drets d'Infants en relació amb la Santa Seu, deixava molt clar que s'havia investigat tots els casos en institucions catòliques i denunciar-los a les autoritats civils. I deia literalment que, i és una anomalia que existeix, a causa d'un codi de silenci imposat a tots els membres del clergat sota pena d'excomunió. Els casos d'abús sexuals d'infants pràcticament mai no s'han denunciat a les autoritats encarregades de fer complir la llei dels països en què es van cometre els delictes. Per això, primer, el síndic demana la plena corresponsabilització de totes les administracions, en especial atenció als àmbits on hi ha relacions de poder.
Això afecta a totes les administracions i entitats civils o religioses, tenint en compte que qui hauria de liderar efectivament les mesures de protecció a la infància és l'administració pública, el govern i en concret el departament que ostenta la competència exclusiva de la protecció de la infància i el departament que governa tots els àmbits educatius. En aquest sentit, també posem molt l'accent que cal prestar una atenció especial als establiments de l'Església Catòlica, donat que té una estructura jeràrquica i de prevalença, i donat que l'Església Catòlica ha tingut una actitud poc transparent i fins i tot que alguns responsables eclesiàstics han emès algunes manifestacions que minimitzen la gravetat dels fets. El síndic condemna absolutament aquest fenomen i exigeix tolerància zero. El Comitè de Drets dels Infants li deia al Vaticà, a la Santa Seu, que assumeixi el compromís d'aplicar aquell conveni a tot el territori on la Santa Seu té potestat com jerarquia catòlica. Segon, anem a investigar a fons tota aquesta dimensió. Ho anem a fer com a síndic. I ho anem a fer adreçant-nos als departaments que tenen l'encàrrec específic que he citat de protecció o de l'àmbit educatiu, que a més, amb darreres informacions hem conegut casos que potser no van ser tractats correctament des d'aquestes administracions, i ens hem adreçat a les conferències episcopals de Catalunya i ens hem adreçat a l'abadia de Montserrat. I vull dir que ahir mateix ens reuníem amb el pare abat i amb el secretari de la seva comissió en el propi monestir de Montserrat, encetant a fons aquesta qüestió. Investigació per donar la màxima transparència, per combatre frontalment tot encobriment. Cal anar a fons i emplaço a administracions i a jerarquies eclesiàstica a anar a fons amb totes les informacions. Demanem la màxima cooperació en aquesta investigació, facilitant totes les informacions que tinguin, que coneguin i que demanin activament amb les persones que han estat ateses en aquells espais o altres que coneguin que poguessin denunciar-ho, i demanem tota la informació també que es disposi de previsions establertes per fer front a aquest tipus d'abusos i per fer-ne el balanç de la seva efectivitat. Anem a fer una investigació obrint totes les portes i canals d'accés al síndic, amb la màxima voluntat d'acollida i de recepció. Tota persona pot adreçar-se al síndic, i ho reiterem i ho subratllem amb més èmfasi que mai avui, de qualsevol vulneració de drets en aquests casos. I en aquest sentit, en la investigació també el síndic es disposa a crear una comissió independent interdisciplinar amb experts de l'àmbit de la psicologia i de la victimologia, del dret penal en la seva dimensió per delictes sobre els infants i amb el món de la medicina, experts reconeguts en la matèria perquè ens assessorin i col·laborin en aquesta investigació. D'aquí pocs dies espero poder donar a conèixer els noms complets de tota la comissió que col·laborarà amb el síndic. I també el síndic treballarà, òbviament, amb les administracions corresponsables en cadascun dels àmbits per obtenir les informacions i ajuts necessaris per als objectius que he descrit. A part de l'apel·lació i de la posada en marxa de totes aquestes activitats, demanem assumpció de responsabilitats dels que han estat responsables de possibles abusos i dels que han estat possibles encobridors dels mateixos. Han d'assumir responsabilitats, que seran de diferents ordres. Evidentment, poden ser canòniques, on el síndic no pot entrar, poden ser penals,
òbviament el síndic comunicarà tot el que consideri aquesta matèria a l'autoritat pertinent i poden ser, evidentment, de drets i garanties i de caràcter administratiu i institucional entorn del concepte de drets i garanties. A més, ens hem d'adreçar a l'elaboració de tots aquells instruments que serveixin per la prevenció i la formació per fer front a aquest tipus d'abusos. Instruments que puguin ser difosos, recomanats i que s'adrecin molt especialment a un protocol i una formació de responsables d'establiments religiosos per prendre mesures de tota mena i d'actuació i de seguiment i balanç per contribuir amb aquells objectius. També plantejarem des del síndic i amb l'ajut de la comissió el disseny de propostes i polítiques de reparació de les víctimes dels abusos i d'ajuts a la superació dels fets per part de les persones afectades. I volem també cridar l'atenció als poders públics perquè s'impulsin les campanyes necessàries de sensibilització davant de la ciutadania, dels sectors professionals, de les entitats civils i religioses, elaborant materials específics també adreçats als infants perquè sàpiguin quan cal que alertin i com poden ser protegits. En resum, volem saber, i volem saber a fons, volem esbrinar, volem la veritat, volem el que ha passat, com s'ha fet a molts països, a Irlanda, a Xile, al Regne Unit, el Truth Project, per exemple. Però volem saber perquè volem actuar i volem que s'actuï. Volem que es doni visibilitat, volem que s'afronti, volem que es previngui, volem que es formi i volem que es repari. I això és el que, en el marc d'una actuació d'ofici que van obrir ara ja fa dies, estem posant a caminar a l'espera de properes reunions amb les autoritats que he citat, com les que ja van començar a realitzar, i a la seva disposició.